Com la sal, adaptació d'Anna Grau, il·lustracions de Max. Hi havia una vegada, fa molt de temps, un rei que tenia tres filles. Totes tres l'estimaven d'allò més, però el pare va voler saber fins a quin punt l'estimava cada una. Així és que les va fer cridar i els hi va demanar que li ho expliquessin. La filla gran li va dir que l'estimava molt, tant com el pa. Llavors el pare, satisfet, li va contestar: «Si m'estimes com el pa, queda't en sa». La filla mitjana també li va dir que l'estimava molt, tant com el vi. Llavors el pare, satisfet, li va contestar: «Si m'estimes com el vi, queda't aquí». La filla petita, que es deia Margarideta, li va dir que el volia com la sal. Però aquesta resposta no va agradar gens al pare, que li va dir empipat: «Si m'estimes com la sal, vés-te'n del meu hostal», i la va fer fora de casa. La pobra noia, tota disgustada, es va disfressar de captaire amb uns parracs i se n'anà per aquests mons de Déu a buscar alguna feina. I va caminar i caminar durant molts dies i moltes nits, fins que li va semblar que ja era prou lluny de casa i que ningú no la coneixeria. Hi va trobar una casa on li van dir que podia encarregar-se de les oques a canvi de menjar i dormir. Cada matí, ella sortia amb les oques i se n'anava a la vora d'un riu, on es pentinava amb una pinta d'or que duia sota els parracs que li feien de vestit. Un dia, l'hereu de la casa no es trobava bé, i la mestressa va demanar a la Margarideta que li portés una tassa d'herbes. El noi la va trobar molt bonica i es va fixar que tenia les mans més fines que la resta de pastores. «De quina casa sou?», li va preguntar el xicot. Aleshores, la noia es va veure descoberta i entre sanglots i llàgrimes li va explicar qui era i què li havia passat. Es van agradar tant que van decidir que es casarien i que convidarien la gent més noble del país, fins i tot el rei i les germanes de la Margarideta. Quan va arribar el dia de les noces, la Margarideta va demanar de cuinar ella mateixa el menjar del seu pare. Va procurar de fer-li un menjar exquisit, que sabia que li agradava molt. Diuen que era el més bo de tot el convit, però no hi va posar gens de sal. Després de l'àpat, li van preguntar al rei si no es trobava bé que havia menjat tan poc, i ell va respondre: «Era molt bo, però hauria estat excel·lent si no hi hagués faltat la sal. Puc menjar sense pa o sense vi, però no sense sal». Llavors, la Margarideta li va recordar que l'havia tret de casa per dir que l'estimava com la sal. El rei, que fins aleshores no l'havia reconeguda, li va demanar perdó pel seu error. I des d'aquell dia, pare i filla van tornar a ser feliços i van menjar molts anissos.